Hola! Doncs la recepta d'avui és un mà de pa, que és bàsicament reutilitzar pa sec per cuinar un plat i evitar el malbaratament alimentari. I per fer-lo necessitarem bàsicament pa, també necessitarem una mica d'oli, aigua, un tomàquet, ceba, suc de llimona, xili fresc i gingebre. I també necessitarem comí en pols, cúrcuma en pols, xili en pols, unes fulles de curri, coriandre fresc, sal al gust i pols de hing, que també es diu assafoètida, cacauets torrats i ja està. Prepararem els ingredients començant per mesurar mitja cullerada de llavors de comí. Després hi posarem un pessic de hing, que té un aroma així com de ceba. Després afegirem 2 o 1 fulla de curri, ratllarem i picarem mitja culleradeta de gingebre fresc i també hi posarem mitja culleradeta de xili picat. Si us agrada més picant, ja sabeu, en podeu afegir més. Picarem mitja ceba, ben petita a trossets. I farem el mateix amb mig tomàquet. Després afegirem un quart de culleradeta de xili en pols i mitja culleradeta de cúrcuma. Finalment reservarem un bon grapat de cacauets. L'ingredient principal, que és el pa, el tallarem a trossos i el torrarem una mica a la paella, sobretot si no teníem pa sec i l'hem utilitzat del dia. Afegirem una cullerada sopera d'oli a la paella i escalfarem les llavors de comí. Les torrarem fins que siguin de color marró fosc. Ara afegim tots els ingredients que hem anat preparant i reservant, i també unes gotetes d'aigua i ho deixem coure una estona. I afegim una mica de sal al gust i ho deixem coure. Finalment afegirem el nostre pa i barrejarem molt bé. Afegim una cullerada de coriandre fresc picat per guarnir, una cullerada sopera de suc de llimona i finalment hi afegirem els cacauets i ho tornarem a remenar. I aquesta és la recepta del lupà de pa. Que la gaudiu!